tenia ganes de viure per tot. Va agafar... Ja estem esperant el barco per partir cap a Dènia. Al seu costat es va seure Destí, tothom. Marruecos. Ningú volia perdre-se aquell vol. S'enlairava en direcció al món. Eren 7.200 milions. Per ella era l'única raó. Per no fer escala allà en baixessin tots. Es van fer bromes fins caure redons. Eren amics amb moltes opcions de veure sempre el millor que hi ha dins les persones que mai han cantat. El barco berenat. Ja tenim fam. Jo cantaré per tu. Ra-ra, ra-ra-ra, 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 ra-ra, ra-ra-ra. No s'esperaven veure com el motor explotaria també un aleró. Aquest tot té un cutre que han llogat. Més antic que no sé què, i això que no és mena del parc de les cascos. Una habitació hipermegansa, supernet, està superbé. Un hotel de carretera, i aquí de fora, el patiet. Quin dia, 33 graus per la carretera. Quina puta calor. Les vistes. Ja hem fet una cerveseta aquí baix, així de boca granada, sempre donen capes de alimentades. Però les rodes van tornar a sortir, van tocar en terra i ell va dir per fi, ho dic entén el que estimar vol dir. I ara sí, el que sé. I ara toca fer una volteta per dins aquest antic de Tarifa, que és preciós. I al final paraules vaig trobar, me'n vaig, espera, i un dia més, i espera, me'n vaig, espera, i un dia més, i espera, me'n vaig, espera, i un dia més, i espera. M'agradaria estar just allà on els teus ulls volen mirar. I ride all alone and can't see the road to nowhere anymore. And shadows whisper they're calling me. La porta de Jerez és un dels monuments més importants de la ciutat i és centrada en el casc antic. And there she fell deep in the night. Ooh, one breath away from heaven's light. And she said, don't cry for me, I'm leaving you. A wind cries. El casc antic són carrons molt estretets que ens protegiran d'un toquet tant de vent que duim uns dies un llevant que és impressionant. Després diran de Menorca. Angel come to me and fell too heavy on my soul and stole from me the love that heard loads of times they never die. And she said, don't cry for me because I'll be
El bar aquest té 2 cants que ens n'hi surten. M'han petut una cerveseta que està amb mel. Anau a cicles i Anem a dinar, que estic morta de fam. Segur que hi ha un bar. s'ha tancat en el restaurant. Per tot hi ha restaurants, per tot. Per tot és un bar. Ah, és preciós, però, eh? Aquí que va ser... No, no ho vas, aquí que vam berenar. No, que va, era una plaça molt grossa. I se sap que es menja, Ja som a una ciutat romana, veia el Claudio, tot que es diu, que bueno, està a la platja de Polònia i està superbé, també està a 22 quilòmetres al nord de Tarifa i per una carretera que a més per això per fer moto, el passa que s'està fent molt bé. I això és l'illa de Tarifa. Està unida actualment per una carretera, un camí, que du l'illa en el continent. És el punt més meridional de la península Ibèrica i d'Europa. A la dreta tindríem l'Atlàntic i a l'esquerra tenim el Mediterrani. I com veus també fa molt de vent. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, I després d'atuar 9 dies per Marroc, tornem cap a Menorca. Passarem per València, que allà ens espera Antoni, i passem uns dies per descobrir la ciutat de València amb Antoni i anar pel grup. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be El mercat de València m'ho va impressionar molt per la seva netedat i sort que hi havia. Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? Oh, I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away.
Oh, I just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh yeah. Am I in too deep? Have I lost my mind? Well, I don't care, you're here tonight.